En aquest vídeo explicaré alguns dels pronoms febles que s'utilitzen en valencià, concretament els de complement directe i complement indirecte. Què són els pronoms febles? Els pronoms febles són pronoms que substitueixen els complements verbals que apareixen en el sintagma verbal i fan la mateixa funció. I aleshores, què hem de fer? Primer, analitzarem la funció sintàctica d'allò que volem substituir. Pot ser complement directe, complement indirecte, atribut, complement de règim verbal, predicatiu, complement circumstancial. Quan ja sabem la funció, triem el pronom feble adequat. I quins pronoms febles hi ha? Tenim el, la, els, les, li, o, i en. Una vegada ja sabem quin pronom hem d'utilitzar, cal posar-lo en la posició correcta. Per això hem de saber que els pronoms sempre van davant del verb quan es tracta d'un verb conjugat. Per exemple, ell llig el llibre seria el llig, perquè llig és un verb conjugat i per tant posem el pronom feble el davant. Per contra, els pronoms sempre van darrere amb les formes d'imperatiu, infinitiu i gerundi, com per exemple, dona lila. Dona és una ordre, per tant posem els pronoms febles darrere. Aquest és un exemple amb imperatiu, com he dit abans. També aniran darrere amb infinitius i gerundis. Per exemple, amb infinitiu podem dir el pla per avui és anar a la ciutat, dinar-hi i tornar-ne. Un cas especial ocorre amb les perífrasis verbals. Així, podem triar si posar el pronom davant o darrere. Les dues opcions són vàlides. Per exemple, la va cantar. Va cantar-la. Podem posar el pronom davant o darrere. Les dues opcions són correctes. Alerta! Les regles d'apostrofació i puntuació també s'apliquen als pronoms. Així, haurem d'apostrofar tant davant com darrere quan siga necessari, inclús en les combinacions de diversos pronoms. També és important recordar que les formes de darrere, si no van apostrofades, sempre van amb un guionet. Passem a veure el complement directe. Tenim tres tipus de complement directe. El primer és el complement directe determinat. Si té article definit, com el, la, els, les, si té un demostratiu, aquest, aquesta, aquests, aquestes, o un possessiu, el meu, la meua, etc., se substituirà pels pronoms febles el, els, si és masculí, singular o plural, i la, les, si és femení, la singular, les, plural. Exemples. Deixa els gots a taula. Què deixa? Els gots. Els gots comença per els, que és un article, per tant l'article serà el pronom feble. En aquest cas, com es tracta d'un imperatiu, posarem el pronom feble darrere. Deixa'ls a taula. Un altre cas, per exemple, és va escriure les cartes. Què va escriure? Les cartes. Les cartes, com té l'article les, serà després el pronom feble. Va escriure-les. En aquest cas, com es tracta d'una perífrasi, també podríem posar les davant. Les va escriure. Alerta! Quan el va darrere del verb, si es posa apostrofar, posarem apòstrof L i guionet lo quan no es puga apostrofar. I quan els vaig a darrere del verb, si es pot apostrofar, posarem apòstrof LS i si no, guionet los. A més, en el cas que hem de substituir més d'un pronom alhora, cal recordar que els complements directes aniran en el segon lloc darrere del verb i no canvien, és a dir, no diem guionet lo, guionet los, sinó que es mantenen com el o els. Per exemple, compra a elles els llibres, es quedaria compra'ls els i no compra'ls los, perquè així el complement directe va en la segona posició. El complement indeterminat el trobarem si té un quantificador, molt,
poc, un numeral, 3, 4, un indefinit, un, una, alguns, algunes, o quan el complement directe no té cap acompanyant i se substituirà per en. Exemples: deixa uns gots a taula. Què deixa uns gots? Uns és un indefinit, per tant utilitzarem el pronom feble en. En aquest cas, deixa és una ordre, per tant posarem en darrere del verb i per tant seria deixan a taula uns. Cal remarcar així dues coses. Deixa acaba en vocal, per tant posarem apòstrof n. A més, quan ens trobem un indefinit en el complement directe, l'indefinit es repetirà darrere. Un altre exemple és posa gasolina al cotxe. Que posa gasolina. Veieu que així no té cap acompanyant, no posa la gasolina. Per tant, utilitzarem el pronom feble en. Així igual, com és una ordre, el posarem darrere. Posen al cotxe. Alerta! En, darrere del verb, és guionet ne, si és el primer pronom, però guionet en, si és el segon. Per exemple, lliig novel·les als xiquets, lliig los en. Veieu que així el complement directe va en segona posició i per tant posaríem guionet en. El complement directe neutre el trobarem si tenim en l'oració això, açò i allò, o una oració subordinada normalment introduïda per què. I quin pronom feble utilitzarem? O. Exemples. Explica què fas ací. Tenim una oració subordinada introduïda per què. Per tant, utilitzarem el pronom feble o. Explica o. Va darrere perquè tenim una ordre. Has pensat això? Seria ho has pensat? Tenim això, per tant, utilitzarem el pronom feble o. A més, hem de saber que o no canvia mai de forma i, a més, no es pot apostrofar. Complement indirecte. El complement indirecte es substitueix per li per al singular i per els per al plural. A més, els pot tindre les següents formes. Els, quan va davant del verb, apòstrof LS quan va darrere del verb i acaba per vocal, o guionet los darrere del verb acabat en consonant. Exemples. Deixa la moto a ella. Aquí deixa la moto a ella. És singular? Doncs utilitzarem li. Deixa-li la moto. Porteu flors a elles. Aquí porteu flors a elles. És plural? Doncs utilitzarem els. En aquest cas, com va darrere perquè es tracta d'una ordre, utilitzarem guionet los. Recordeu que els verbs que acaben en eu no s'apostrofen. Alerta! Hem de recordar que el complement indirecte no té femení, és a dir, no té gènere. Per tant, només haurem de mirar si és singular o si és plural. També cal remarcar que li mai s'apostrofa. Fins ací la primera explicació dels pronoms febles. En el següent vídeo veurem la resta de funcions. Gràcies!